Bueno, aquí estem, que anem a fer avui pilotetes, que és lo típic d'aquí de Vient, que en llega Nadal i festes, com Sant Gaetano i coses d'aixes. Aquí tenim aquí la carn preparada, que és de pollastre, ternera i magre. I va també blanquet i cansalat, i uns fregets. Ara el primer que fes hem de començar a agarrar el pa, per desmigar-lo, per pilotetes. Hem de desmigar primer les molles, i allà l'escorça aquesta se pot remullar. I anem abrint-se perquè se desfaci. Ara hem de pegar una massa aquí, primer que res. I allà li incorporem també la sal i unes espècies. I seguim amassant. I podem anar també el julivert. Un poc de llimó i all raspat. Llimó d'escorça de llimó. I anem a posar-hi els ous. Per si cas li posarem 7 ous per quilo de carn que lleva. I ara seguim amassant. Ara ja se desfà el pa. Hem d'apretar-lo per sacar-hi tota l'aigua que té. Ara ja està tot ben escorregut, que ja no té aigua, s'incorpora la massa. I de volta a seguir amassant. Hem de posar-li un poc de pa ratllat perquè n'hi hagi un poc més. I escorrem el llimó perquè se pugui treballar millor la pasta. Jo crec que ja hem amassat altra volta bé i ja està la pasta bé per poder formar les pilotetes. I ara ja anem formant les pilotetes amb un poc de llimó. I estan les pilotetes fetes. Ara ja falta en l'olla per obrir-la i ja començar a bullir les pilotetes. Ara ja quan està el caldo ja bullint, anem a posar ja les pilotetes a bullir-se. Això serà una hora de cocció. Bullint-se una hora. Anem a veure com van les pilotetes, jo crec que ja ha passat ja una hora, jo crec que ja estaran bones. Ja està bo ja. Aquí tenim les pilotetes. A lo mejor ja una a veure com han eixit. La piloteta en el seu caldet. Bueno, aquí tenim ja les pilotetes ja fetes, a banda que volem que agradi com és fet. I des d'aquí, des d'Estrella d'Àfrica, desitgem bon Nadal a tots. I ara anem a menjar-nos. Són bones, sí. Bon Nadal a tots.